El govern balear fa una crida a la responsabilitat de cada persona perquè la propagació dels virus de la Covid-19 deixi d'estendre's per les illes. També és important remarcar, i ho direm una vegada més i no ens cansarem de dir-ho, que la responsabilitat de cada ciutadà, de cada persona de les illes, és la base més important per lluitar contra aquesta infecció, contra la transmissió d'aquest virus entre nosaltres. El portaveu del Comitè de Malalties Infeccioses ha assegurat que entre 70 i 80% de les persones que ara s'infecten tenen menys de 50 anys i que hi ha persones joves a les UCIs. Per això demana que es compleixin les quarantenes i que les persones amb símptomes lleus es posin en contacte amb el seu centre de salut. Una mica de febre, una mica de tos, dolors musculars, quasi com seria un síndrome gripal però lleu, se posin en contacte amb el sistema sanitari, amb els telèfons que sempre recomanem, amb els seus metges de família, amb les seves infermeres d'atenció primària. No has d'anar per aquest motiu a un hospital. Avui s'han detectat a les Pitius els 49 casos que fan que el nombre de casos actius es situï en 321, ja que també hi ha hagut 5 altes. Hi ha 16 persones a l'hospital, però cap a UCI. Arranz també ha assenyalat que en l'última setmana s'han detectat 38 rebrots a les illes, 35 d'ells a Mallorca i 3 a les Pitiuses. Tot i que les mesures preses per contenir la propagació del virus van dirigides al sector de soci, la immensa majoria de rebrots es produeixen en l'àmbit familiar, en persones residents a l'arxipèlag i que són asimptomàtiques.